Esquerra Republicana va presentar al Congreso de los Diputados una bateria de preguntes al voltant del projecte, del suposat projecte d'ampliació del port de València, i ràpidament els atacs de la dreta, de PP, de Ciutadans, doncs van ser molt intensos. Ens van acusar falsament de voler prioritzar el port de Barcelona per davant del port de València, de voler prioritzar qüestions nacionals, quan nosaltres l'únic que volíem saber era l'impacte mediambiental d'aquesta ampliació. Continuarem sent així, un partit republicà, un partit independentista, un partit en defensa de la gent, en defensa de les necessitats socials, laborals, econòmiques, i en defensa principalment de que només tenim un planeta, i és molt important saber l'impacte mediambiental dels projectes, en aquest cas d'un govern suposadament d'esquerres com és el del País Valencià. Sempre estarem atents a qualsevol projecte d'aquesta mena, per molt que la dreta ens ataqui.